Jo arribo a l'agricultura una mica per casualitat. Conec l'Albert, que té unes oliveres de la família. Vam començar així jugant, entretenint-nos i al final l'agricultura és un estil de vida. Doncs aquí tenim dues de les 4 varietats que treballem. Nosaltres intentem treballar varietats autòctones que preserven i parlen del nostre territori. Aquí veiem la palomar. La palomar és típica d'Olesa de Montserrat, és molt apreciada per la gent que hi viu i que la coneix. És un oli delicat, suau, afruitat. Quan s'hi tira oli s'ha de banyar bé, L'oli del raig és tan bo que es pot beure. És com un suc. De fet, és un suc d'oliva.